Art Sacre és el títol de l'estudi sobre imagineria valenciana de postguerra escrit pel professor Juan Bautista Tormos. L'autor ens rep a l'església parroquial d'Albalà dels Sorells, centre de la seva investigació, per a conèixer sobre el terreny, l'objecte i els resultats d'este treball. Art Sacre i Imatges, que és el títol de la meva darrera investigació, jo la definiria com que és un llibre que al remat ha sigut un gran homenatge als grans escultors i imatgers valencians. Que sí que és de veres que en un inici em marqui un objectiu primordial, que és intentar treure de l'anonimat la tela Santi Cinqui de les Ànimes, en rebre tanta informació, tants testimonis, tants col·laboradors, tant assessorament, tanta mostra gràfica inèdita, em planteja fer un extensiu al patrimoni imatger, part del patrimoni imatger de la parròquia, però jo considere i em queda en la idea final que és un gran homenatge als grans escultors i imatgers de la postguerra valenciana, que són uns grans desconeguts, per cert. L'obra en si, que jo he portat a terme, sorgeix arran d'una investigació que vaig fer als Goigs de Santi Cinqui de les Ànimes, i sempre que he volgut investigar la música sacra de caràcter popular, el que he intentat és afegir un apartat que parle de la imatge a la qual van dirigir-se aquestes lloances populars. Per tant, al voltant del mes d'octubre de 2006, me n'adone que la talla més venerada d'Albalà dels Sorells, que és el Santi Cinqui de les Ànimes, és anònima. I em marca un repte, a poc, intentar treure de l'anonimat a l'autor de la talla. I això va ser l'objectiu principal. L'autoria, jo no he fet cap atribució. Sí que és de veres que quasi els 4 anys que em dedico a investigar tinc la gran oportunitat que contacte en catedràtics, en professors de la Universitat de València, en grans escultors i imatgers que porte al Albalat, fan el seu anàlisi iconogràfic a la talla, perquè no hi ha cap document. Què ocorreix? Que tots els especialistes que venen, n'hi ha 2 o 3 persones concretes, una d'elles el gran policromaor que encara està entre nosaltres i que acaba de decorar el Crist de les Ànimes, com després veurem, Paco López Pardo, al veure la mascarilla del Crist diu «Esta imatge possiblement siga de Ramon Graní Pasqual». Uns altres diuen que podria ser una obra d'Antoni San Juan Villalba. Per tant, jo he fet un homenatge a aquests 2 grans escultors valencians de la postguerra, però no he volgut fer cap atribució perquè si no hi ha document és difícil. La imatge del Crist d'Albalat té uns trets molt característics que el professor Tormos té ben estudiats. Té unes característiques molt peculiars. L'horizontalitat dels braços, el pit és molt estret, les cames pràcticament no estan flexionades, és una imatge per a vestir, porta una faldilla de vellut negre, molt bonica, porta perruca natural, la inclinació del cap al costat dret és una inclinació que des del punt de vista espacial és un poc forçada, per tant, no és una talla típica del barroc castellà, com puga ser el Cristo de la Luz de Gregorio Fernández o el Cristo de los Cálices de Martínez Montañés o el Cachorro famós de Ruiz Gijón. Per tant, la talla Santi Cinqui de les Ànimes jo dic que és una talla singular, més dins d'un estil neogòtic que neobarroc, que és el més normal que hi ha per a aquestes poblacions de l'Horta o inclús de València. I l'únic que la caracteritzaria dins del que podria ser la imatgeria religiosa de la postguerra valenciana seria la seva mascarilla, que és una còpia fidel del Crist de la Llum de Gregorio Fernández, talla barroca de l'any 1630. La talla d'imatges religioses a València té un auge molt important en temps de postguerra, motivat per un motiu ben clar. Cal tenir en compte que, sobretot en el trienni bèl·lic, de l'any 36 al 39, sobretot l'estiu del 36, el varen destruir moltíssimes obres d'imatgeria religiosa a València, a la nostra demarcació geogràfica, i clar, a partir del 39 sorgeix un clar negoci del que és la imatgeria religiosa. De fet, moltíssims escultors que en els anys prebèl·lics es dediquen a la llaura del marbre, de la pedra, a partir del 39 se dediquen a la talla en fusta d'imatges religioses. Per què? Per la gran demanda que n'hi ha. Són obres neobarroques. Per què neobarroques? Perquè la clientela que demana en aquesta època aquest tipus de talla, el que vol és no perdre la memòria que tenien de la talla que es va destruir en el 36, obres del barroc valencià. Per exemple, un exemple claríssim, quasi totes les talles de la Immaculada Concepció que hi ha a València, els atributs, la seva iconografia, és una còpia prou fidedigna
de la Immaculada Concepció de José Esteve Bonet, que hi havia a la Catedral de València, que el va destruir en el 36. Cal diferenciar l'escultor de l'imatger. L'escultor generalment és una persona en una formació acadèmica sòlida, que toca diferents vessants de l'escultura i també la imatgeria. L'imatger, per norma general, pot tindre, de fet, en molts casos ha sigut així, una formació acadèmica en Belles Arts, però també n'hi ha gent que no l'ha tingut, que ha començat com a aprenent en un taller i després, per la seva habilitat, ha sabut tallar la fusta verdaderament molt bé, en una tècnica molt depurada. Per tant, sí que hi ha algunes diferències. Però jo sí que la destacaria, sobretot, en una característica molt interessant. La gran tècnica, el gran ofici que tenen els tallers i els obradors d'imatgeria religiosa de la postguerra valenciana. L'estudi de Juan Bautista Tormos va més enllà d'una sola imatge i treballa sobretot un període. Investiga diferències i semblances d'un gran nombre de talles religioses, especialment les de la parròquia d'Albalà dels Sorells. En Albalà dels Sorells també és un poble pioner en reposar el seu patrimoni. La primera talla que es demana és el Crit de les Ànimes, estic segur, en l'any 39. Després se demana una talla que va a la ermita de Magüella, que depenia en aquesta època, fins als anys 70, de la parròquia d'Albalà dels Sorells, però la primera talla que entra així a l'església parroquial de Sant Reis és la talla de la Immaculada Concepció. I sí que la destacaria perquè és una talla molt bella en els atributs típics de la Immaculada Concepció, també còpia, inspirada en la excepcional talla de José Esteve Bonet de la Puríssima que hi havia a la Catedral de València, que després reposa José María Ponso de Bravo. Una de les altres talles que també té talla mariana, també, que te destacaria la Mare de Déu del Carme. Per què? Pel seu autor, Antonio San Juan Vialba, un dels millors mestres que ha tingut la imatgeria religiosa de València, i sobretot per el treball que té de decoració, treball de decoració i de policromia, que el va fer Juan Castellano Vall, per no dir-te el millor policromador de l'època, que tenia el taller en el carrer Poeta Bodria de València, i és molt destacable tot el que són els estofats, els daurats que té la imatge, les carnadures. La veritat és que és una obra mestra dins de la decoració de la imatgeria religiosa de postguerra. Art Sacre, una interessant investigació de Juan Bautista Tormos que ens permet conèixer d'una manera més acurada el patrimoni escultòric valencià. El que sí que estic content, perdó, és perquè ens ha fet arribar a conèixer d'una manera molt profunda, molt directa, una obra singular, d'una gran devoció per a tot el veïnat del poble, i en aquest sentit estic content en el resultat del treball i que hem donat a conèixer un patrimoni molt important que té el poble d'Albalà dels Sorells. Y fins así el encontrés de hoy. Gracias a Isabel Burdiel, gracias por haber estado aquí. Sí, quería darte la enhorabuena también a ti antes de irme por vuestro premio.